Som la Montse i la Vane, som amigues i som les organitzadores del Wheel of Cats Market. El Wheel of Cats Market és un mercat benèfic handmade, és a dir, de coses fetes a mà, que tots els diners que recapten són per una entitat que s'encarrega de vetllar pels gats. Jo tinc dos gats, una gata i un gat, i la gata ja era del meu company. Va venir així com una mica la filla d'ell. I és molt maca i és molt especial, l'Antònia. I al cap d'uns anys vam decidir adoptar un altre gatet, que és el Misterio. Sempre a casa meva hem viscut amb animals, primer teníem gossos, fins que un bon dia el meu germà va arribar a casa amb una gateta de 3 setmanes, molt petita, i ja se'm va obrir un món, no, allà. I a partir d'aquí, doncs, bueno, tinc el desastre o la virtut, no ho sé, d'anar pel carrer i trobar-me gats, i aleshores els que puc intento rescatar-los, com és aquest que està aquí, que és el Ted, que té 5 anys, i que el vaig treure de sota un cotxe quan tenia 3 setmanes. D'estar al carrer, que l'havien abandonat, estar en una casa, doncs ha tingut una nova oportunitat. Nosaltres, a més, també som amants tant dels gats com del món de les manualitats. La Montse fa serigrafia, jo també faig ganxet, faig algunes coses. Ara estic fent agulla màgica, que també es diu brodat rus. Potser dibuixant és el meu fort i vaig dir, va, brodaré gats, no? Aquest és el taller on normalment estic, on passo les tardes i on sempre m'acompanya el Té. Passem hores aquí, la veritat és que el temps lliure sempre l'acostumo a passar fent manualitats i ell fent-me companyia. Vam veure, veient blogs i internet, que en el món handmade hi ha molts amants dels gats. Hi ha molta gent que té gat a casa o que col·labora d'alguna manera o altra amb alguna protectora de gats. I vam creure que unir aquests dos mons, doncs, estaria molt bé. I a part, també, com que les manualitats es fan molt a casa i el gat també és un animal que no surt de casa, doncs també són dos mons que en aquest punt també s'arriben a trobar. Nosaltres tenim com molta consciència de que els animals s'han d'adoptar, hi ha molts animals que estan abandonats, i vam pensar que una bona manera de poder col·laborar amb associacions que ara ho estan passant malament, doncs era fent un mercat benèfic. El mercat aquest any se celebrarà en un local del centre, que es diu Ale House. Hi haurà 30 artesans, que tots ells fan coses a mà. I els visitants trobaran, doncs, productes fets per les persones que els venen, no?, directament, i fets de manera artesanal, també. Quan queda una setmana pel mercat, ens comencem a posar nervioses, perquè ens venen tots els dubtes de si encabirem bé les taules, si arribaran bé, si els artesans estaran a gust... Vale. Uf, és que pesa el seu, eh? Sí. Montse, tenim el pla, no? Per saber el número de taules que hi van allà. Hi ha moltes. Acabarem mortes, eh? Mira els pans. Ui, ui, ui. Hòstia, n'hi-do, eh? Ara a la tarda ha entrat bastanta gent. N'hi-do. Oh, molt bé, hem passat els 1.700. Que guai. El Wheel of Cats Market va néixer com una idea, no?, que vam tenir totes dues, però que es va materialitzar en el blog, que és el nostre mitjà d'expressió on expliquem totes les novetats que fem, totes les notícies que hi haurà, tot el que els artesans que hi participaran. És la nostra manera de comunicar-nos amb tota la gent que ens segueix a través de les xarxes socials. I és molt important per fer bullir l'olla els dies abans, bueno, els mesos abans del mercat, perquè d'aquesta manera, doncs, la gent té més ganes de venir perquè sap el que hi trobarà.
Celebrar un projecte com aquest a Barcelona és fàcil perquè hi ha molta gent que té projectes handmade. Hi ha molta gent amant dels gats a Barcelona. Hi ha molta gent que li agrada el handmade a Barcelona. D'altra banda, també és una mica difícil perquè ara mateix està el handmade està en un moment de bombolla. I, per exemple, el cap de setmana que nosaltres celebrem el mercat, hi ha 3 mercats més. És complicat per realment ser capaç d'aconseguir que vingui el públic, no? Després de tants mesos de feina, ha arribat el gran dia i aquí estem, al Wheel of Cats Market. Estem aquí acompanyats dels 30 artesans que participen en aquesta segona edició i que han decidit acompanyar-nos en aquesta aventura d'ajudar els gats de la ciutat de Barcelona. Amb la meva parella i hem creat les bosses que es diuen Jo por mi gato mato. La idea se'ns va acudir perquè la Muntsa i la Van ens van dir l'any passat que feien la primera edició del mercat, llavors vam pensar fer alguna cosa temàtica gato. I nosaltres tenim 2 gats i som molt, molt fans dels gats. I sempre dèiem, amb la famosa frase de la Belén Esteban, Jo por mi hija mato, nosaltres sempre dèiem Jo por mi gato mato i vam pensar, fica-ho a una bossa i que sigui com una declaració d'intenciones. Soy la creadora de Pepito & Co, que es una marca de cosas para animales. Este es uno de los productos estrella, que es pajarita para perros y también sirve para gatos. Simplemente se pasa por dentro del collar y entonces queda fija, ni la pierden, ni se la pueden morder, ni nada. Pepito & Co surge a raíz de adoptar a uno de mis perros. Pepito es un teckel, a él le adoptamos y había sido abandonado en enero, estaba congelado y tiene asociado el miedo con el frío. Comencé a tejerle jerseys y de ahí surgió todo, o sea, los jerseys gustaron y de repente, además de hacer jerseys, decidimos hacer collares y de ahí surge todo, de Pepito. Gràcies a tots per ser aquí. Ara és el moment que aquest mercat, el Wheel of Cats, pren tot el sentit del món perquè tots els artesans que veieu aquí i que han participat durant aquests 2 dies fan la seva donació directament a les persones responsables d'Ubegats i en nom vostre, si ens deixeu, nosaltres tres fem entrega del donatiu d'aquest any del Wheel of Cats, que són 1.200 euros. Vull agrair sobretot a l'equip humà de Wheel of Cats que ha fet possible aquest event. Nosaltres som una petita associació dedicada a la protecció animal. Aquest any, per desgràcia, vam sofrir un atac directe a les nostres petites instal·lacions i això ens ha deixat en una situació bastant complicada. Ho agraïm de tot cor i esperem seguir treballant per als gats. I tant que sí. La valoració general és molt, molt, molt bona, molt positiva. Ha vingut moltíssima gent, el doble de gent que l'any passat, i hem recollit el doble de diners. Més, hem recollit més diners. En total s'enduen 2.000 euros per poder seguir amb el seu projecte, salvant més gatets de la zona universitària de Barcelona. Val molt la pena, moltíssim, i tant. És que nosaltres ens sentim superfelices. És que el somriure ens durarà molts dies, seguríssim. I tant, i tant.